Els comitès de defensa de la República són una manera que hem tingut d'organitzar-nos. N'hi ha per barris, us podeu apuntar al del vostre barri, segur que n'hi ha, i en nom de tots els CDRs que en diem popularment de Tarragona, us parlarà en Marc Mestre. Bé, bona nit a tothom. I diu així: la llibertat no es compra ni es ven, ni es negocia, ni es demana. La llibertat s'exerceix. Democràcia vol dir llibertat. No significa perseguir urnes, enterrar idees, censurar notícies, ni estomacar àvies i avis. Això no és democràcia, això és dictadura. Exigir la llibertat immediata de totes les preses polítiques ha estat un dels eixos del CDR a Tarragona, i així ho continuarem fent. Empresonar persones per les seves idees, perseguir titellaires, a tuiters, activistes, a polítics, a estudiants, demostra quin futur tenen preparat per tots nosaltres. Demostra que la justícia es divideix entre els que tenen sobres amb diners i entre els que volem que aquesta situació canviï. No deixarem que aquesta brutal repressió ens anul·li. Som un sol poble, unit i conjurat per blindar la democràcia i la llibertat. Encara no han entès que això no va de noms propis, no va de polítics ni de reunions entre partits. Aquest procés neix del poble i és el poble qui crearà les estructures d'estat de la República. El mandat democràtic de l'1 d'octubre i la reafirmació del 21 de desembre és inapel·lable i encara més vigent que mai. Per això hem de continuar lluitant i creant poder popular. De la mateixa forma que el 20 de setembre va acabar la revolta dels somriures, ara ja és hora que acabi l'era dels llaços grocs i comenci l'època d'organitzar-nos i defensar la República. Avui, un cop més, sortim als carrers i cridem llibertat preses polítiques. Fora les forces d'ocupació i el poble mana república ara. Implementem la república i ara sí defensem-la i obrim el procés constituent.